aquest carro de supermercat, i en aquesta casa que s'ha ficat a dintre del seu carro de supermercat, ella hi traurà uns titelles que explicarà la seva història, com ella ha perdut la vivenda i que ha acabat vivint al carrer. Altres elements que ens interessaven de la ciutat, que no ho sonen, doncs són els policies, els policies antidisturbis, que també va ser un tema aquest no només arran de l'1 d'octubre, sinó habitualment veus policies armada al carrer i el personatge del policia, com un personatge típic de la ciutat, ens semblava interessant també desenvolupar. I finalment els homes de negocis, la vida, podríem dir, capitalista de les grans ciutats. Nosaltres, quan ens hem inspirat a l'hora de preparar aquest espectacle, una de les companyies que ens hem fixat ha sigut els Breton Puppet, que és una companyia dels anys 60-70 que encara fan coses i que tenia una part política, té un teatre polític, teatre d'acció social, i per això hi ha aquestes coses d'aquest espectacle també, perquè l'espectacle parla dels homes de negocis que no sempre són correctes. Llavors nosaltres, al parlar del tema de la vivenda i d'aquesta homeless, el que vam fer va ser anar a buscar l'oposat, i vam pensar que una de les característiques d'aquesta dona és que el que vol és una cosa tan simple com un lloc per anar a viure, una cova, podríem dir, un lloc per amagar-se. I per tant, aquesta pobra dona, l'Amèlia, té uns grans problemes mentals arran de totes les desgràcies que havia passat, doncs vam pensar que seria interessant que si ell s'imaginava que té un amic, que en aquest cas seria un os grizzly. Llavors, per tant, el personatge que ajudaria a l'Amèlia a sortir dels seus problemes serà, i és, de fet, un os que medeix 2,5 metres i que està manipulat per un ocellaire des de dintre i que l'acompanya a totes les seves històries. L'os es diu Brutus. Aquests són els dissenys de l'Amèlia. Al començament podem veure l'Amèlia que és una persona com nosaltres, que pot anar a comprar, però que es pot marcar, que pot anar a comprar moda i el que vulgui, però mica en mica per problemes amb la vivenda i amb els empresaris que la burxen, l'empresari voltor, seria aquest, és l'home ric, doncs s'acaba perdent el pis i acaba anant al carrer. Això és un actor que té un titella, és un voltor. Els titelles ens els fa el Martí Doi, que és el titellaire habitual de la nostra companyia, i aquesta és l'altra part de l'espectacle també, que és el turisme com a més pressió encara a les ciutats i sobre la gent que viu a les ciutats, perquè els homes rics, diguem, aconsegueixen fer fora la gent de casa seva i per ficar-hi pisos turístics. Aquest tema és el tema de l'aliment, és el tema de l'espectacle. Aquí tenim un petit vídeo en una prova de manipulació del titella, aquest és l'os, és el Brutus, encara l'estem arreglant, si l'estem fent, una mica eliminada de com és. Sí, el Brutus té dues parts, una part que és, tal com diu el seu propi nom, és molt brutal i fa coses de dolç, però també té una part molt més humana i divertida de trobar-se els nens. Llavors, l'espectacle tindrà dues parts. Una primera part que serà una cercavila, perquè intentem explicar la història de com el Brutus troba l'Amèlia i s'hi relaciona, i per tant, al començament de l'espectacle fem una cercavila pels carrers de la ciutat del poble on es faci l'espectacle, i en aquesta cercavila representa que el Brutus ve acompanyat d'uns personatges d'un circ rural, d'un circ que l'acompanya i el fan ballar. Per tant, és una primera part simplement de cercavila en la qual es van fent una sèrie d'accions pel carrer, es fa ballar de canalles, es juga amb els nens, ens trobem pel carrer i finalment ens trobem amb l'Amèlia, que és una pobra dona que va amb el seu carro. Després l'espectacle, quan es parla l'Amèlia, que seria la quadra que està allà, i l'home ric que és aquest, que vol ficar un hotel en aquest espai, vol fer un hotel, i també hi ha personatges del carrer, com és el cas del músic de carrer.
La música és molt important en aquest espectacle. Al començament, a la part de la cercavila, hi haurà música d'acordió, que tocarà músiques de muntanya, i també músiques populars de diferents, una cosa bastant popular. Però després, a la segona part, la part ja més relacionada amb la mèdia, i amb la policia, i amb el turista, etc., hi ha un músic del carrer, que és una violoncel·lista, i en aquest cas el que fem amb l'espectacle és, en la segona part, toquem peces de Bach, bàsicament a partir de les suites de Bach per cello, i després altres peces de Bach. Després... Bé, doncs ja està. Aquesta secció de Marc Rabàs, de la companyia del Temps Individual, i espero que volem simplement trobar mòduls d'aquest espectacle, de cara que aquest estiu ja estarà disponible, que hem fet les prèvies al poble espanyol de Barcelona,